dies que tens més ganes, dies menys... Bé, soc molt formiguet. Els amants de les lletres no es van voler perdre la visita de l'escriptora i guionista Gisela Pou a la biblioteca. L'escriptora va explicar molts dels detalls de la seva darrera novel·la, El silenci de les vinyes. Una novel·la que parla dels enfrontaments familiars, d'intrigues pel poder i de relacions sentimentals on res és el que sembla. I l'ha tinguda, entre cometes. El cas del silenci ha sigut un plaer perquè hi ha molt de retorn. Hi ha molt bo corell, ha funcionat, ha sigut molt prestat a les biblioteques, s'ha venut bastant bé, tot i el moment que estem vivint de crisi, i aleshores tot aquest retorn que tinc a partir de les lectures dels lectors, doncs és una mica com la gent parla del que tu has fet, no? D'aquest fill que has llançat al món i et diuen el seu pare. Llavors és com molt gratificant. Significar, doncs, bueno, és una obra més, no? I l'última sempre té un plus d'estimació per part del pare, no? Que l'ha fet, la mare, en aquest cas. Durant la tertúlia no va poder faltar el Cava, un dels grans protagonistes de la novel·la. Mitjançant el diàleg, els assistents van tractar els diferents temes que es poden trobar a la novel·la i també van poder donar la seva opinió sobre els diferents personatges que apareixen en ella. A veure, el que ha sigut El silenci ha tingut una gran feina de documentació. Us deia abans que per mi l'important de les novel·les són els personatges. I el cas del Cava és un personatge més. Llavors l'he hagut de treballar com si fos amb tota la intensitat i amb tota la profunditat que tracto els personatges sers humans. Moltes de les accions transcorren en un poble imaginari a prop de Sant Sadurní, però encara així hi ha molts elements que estan basats en fets reals. Això ha estat així, ja que l'escriptora ha passat 15 mesos elaborant aquesta història. Després de l'èxit que ha tingut El silenci de les vinyes, Gisela Pou està preparant el seu proper llibre.